Hola, estem aquí novament per explicar les novetats que ha portat el MuseScore 4 des de finals del 2022 i per què en alguns aspectes prefereixo la versió 3 i no la versió 4. Tot i així, doncs, són novetats sempre benvingudes que explicarem aquí ràpidament. Bé, doncs comencem en la pàgina web on es va anunciar el llançament de MuseScore 4. Poso aquesta pàgina web ara perquè resulta que la gran novetat és que ara es pot instal·lar de dues maneres, no? Detecta el teu sistema operatiu, en aquest cas en el Windows, i hi ha un instal·lador normal i corrent i hi ha un instal·lador mitjançant el MusHub. Què és el MusHub? Doncs com una mena de programa en segon pla que acaba posant al teu abast, mitjançant enllaços, sons que et poden ser útils pel teu nou MuseScore, cosa que amb la versió 3 no passava. La versió 3 es nodria de sons del format Soundphone, que de fet ara també comparteixen aquest format, però que no són precisament l'estàndard de la indústria, sinó que el que es fa servir l'estàndard són els VST o simplement mitjançant la connexió de sons amb MIDI, no? Amb dispositius MIDI externs. Per no enrotllar-me més, aquí tenim tot el que s'anuncia. Jo aconsello no instal·lar el MusHub, no és una cosa absolutament necessària, no sé que tu vulguis anar complementant o anar completant la instrumentació del teu propi MuseScore. Per una altra banda, la comunitat fa un anunci important sobre les novetats. Aquí apareix que hi ha un nou mesclador amb l'aparença fins i tot fosca, no? Que una cosa que ja existia en la versió 3, però que ara se li dona molta importància. Pot recordar fins i tot a programes d'abast més professional. Diu que hi ha suport VST, significa la utilització en els entorns de producció musical d'instruments instal·lats en el teu ordinador, és a dir, instruments virtuals, cosa que l'antic MuseScore 3 no feia, i d'alguna manera també parla de coses molt importants, però jo resumiria directament amb el que ara us posaré aquí, no? Poso directament el MuseScore 4 ja instal·lat, amb una cançó feta molt curteta, i el que crida l'atenció és la disposició de les pestanyes i una mica també la disposició dels símbols més utilitzats en la versió 3. Per exemple, poso aquí que la barra de transport està aquí, que abans estava més centrada, amb unes icones més grans. Hi ha un abast al nou mesclador, en aquest cas amb l'aparença més clara, no? Més blanca. Hi ha un accés directe també a la teva configuració de particel·les, és a dir, partitures d'un sol instrument o d'una sola part que formen part de partitures més grans. I una cosa que em crida l'atenció també és que la N, del mode N famós, no apareix com a N, sinó hi ha un símbol d'un llapis. Una altra de les coses que també trobo una mica diferent, però no crec que li hagi afegit més avantatges, és que la famosa pestanya de l'inspector d'objectes, que anava molt bé per anar treballant noteta per noteta, ara és la pestanya propietats. És a dir, que aquesta pestanya propietats es pot encastar aquí i tenir-la com abans era l'inspector d'objectes, que no ho és tot, perquè abans apareixien fins i tot les coses al text. És anar descobrint, fins i tot coses que abans apareixien escrites d'una altra manera, amb una altra estètica, que si ara anem a la part del text sí que et selecciona la part del text, és a dir, que aquesta és la famosa inspector d'objectes. Després, si anem remenant amb les altres pestanyes, una pestanya que no existia en la versió 3 és la versió instruments, és a dir, la pestanya instruments, que diu quins instruments tens configurat. Abans això era la pantalla instrumentació que s'activava amb la I, que si més no, jo activant aquí la I amb la versió 4 sí que he pogut acudir a una cosa més semblant que tenia abans, és a dir, que el que ja ara tinc aquí, ara apareix aquí amb els seus pentagrames configurats. Anem a mirar les paletes una per una. La primera, la de les respiracions, formava part d'una altra que s'anomenava articulacions i la trobo aquí ara separada. La paleta de les claus està més o menys com estava. La paleta de les armadures no ha canviat. La paleta dels compassos, potser en conté molts més que abans s'havien d'afegir, està més o menys igual. La part del tempo està molt més completa perquè trobaves les paraules italianes del tempo en un altre menú.
I està molt bé que s'hagin agrupat aquí i dona moltes més opcions. Amb això sí que hi ha moltes avantatges. Una paleta nova, to. Això formava part d'un altre menú també, el d'articulacions. Era el d'octava amunt, octava avall, a l'hora de configurar instruments que no poden escriure's ni per sobre ni per sota del pentagrama i agafes l'opció d'octava alta o octava baixa. Això estava en un altre menú, ara està en un menú, diguem, dedicat i, per tant, sí que d'alguna manera pot ser un gran avantatge. Pel que fa a les alteracions, segueixen apareixent aquí, però recordem que les alteracions ja estan posades aquí, ja estan en el menú d'afegir notes. La part de les dinàmiques està més ordenada, però més o menys està on estava. Fins i tot els crescendos i els diminuendos formaven part d'una antiga paleta que ja no hi és, que s'anomenava línies, i que ara doncs, sembla que el que hi havia dintre línies està repartit en altres llocs. La part d'articulacions està bastant completa, una mica més curta, algunes coses ja han sortit abans. La part de text està més complet. La part que posa keyboard es refereix al pedal de piano. En aquest cas, les repeticions i salts sí que el veig molt més complet, perquè abans, dintre del famós menú línies que hi havia en la versió 3, hi havia les voltes i ara estan totes agrupades en el mateix lloc. No crec que li falti de res aquí. Pel que fa al menú, barres de compàs està més o menys com era, i una novetat és el menú disseny. El menú disseny està molt més ampliat, abans posava salts de pàgina, no? O salts de sistema, posava salts directament, i ara posa disseny, i realment hi ha moltes més opcions. I fins i tot allò d'afegir espais entre pentagrames i el marc vertical i el marc horitzontal que estaven en el menú inserir, que ara posa afegeix i que costava una mica saber en quin es posava per una banda o per una altra, doncs ara apareix també dintre d'una paleta. Per tant, pel que fa a les paletes, algunes han canviat. Us haig de dir que en trobo a faltar una, que és la de les agrupacions. Vaig anar-les a tancant totes, no n'hi ha cap que parli d'agrupacions. I el del menú agrupacions anava molt bé perquè moltes vegades el que ens passava, i m'ha passat a mi a l'escola amb els alumnes, és que moltes vegades el Musescore, quan tu demanaves posar corxeres, les poso aquí, poso que això fos corxeres, vale? Aquí, ara corregeixo aquí, poso dos corxeres més, poso dos corxeres més, aquí, i fixeu-vos que per defecte, si jo no deia res, me les agrupava de 4 en 4. Llavors aquí hi havia un menú, antigament a la versió 3, en què jo podia triar, arrossegant un símbol, i separar grups de dos corxeres i grups de dos corxeres. Ara això no es pot trobar aquí, no està aquí. I indagant, doncs m'ha aparegut precisament a la pantalla de les propietats, que inicialment estava aquí. Però ara, com que jo la poso aquí perquè és l'antic inspector d'objectes, resulta que les agrupacions ara les tinc aquí. I aquella pestanya que apareixia aquí, és a dir, aquella paleta que apareixia aquí en la versió 3, que es deia agrupacions, ara apareix dintre de propietats, que és l'antic inspector d'objectes. Si vull desagrupar, arrossego aquest símbol aquí, aquest d'aquí, el de desagrupar, i me l'ha desagrupat, que per cert l'he desagrupat malament. Torno a fer el mateix, i l'hauria de posar aquí. Simplement no cal ni arrossegar-me, posar la nota seleccionada i pitjar això d'aquí. Aquesta és una de les coses que m'he trobat molt a faltar, perquè passava moltes vegades que comences a posar notes, a posar corxeres, a posar semicorxeres, acostumat a agrupar les corxeres de 2 en 2 o a agrupar les semicorxeres de 4 en 4. Si volíem trencar la norma d'agrupar les corxeres de 2 en 2 i no de 4 en 4 com ho feia el Musescore abans, ara sí que es pot fer. Però es pot fer no a través de les agrupacions que apareixien a les paletes, sinó de les agrupacions que estan dintre de la pestanya Propietats, que és l'antic inspector d'objectes. Finalment, una de les coses que m'ha cridat l'atenció és quan vull configurar un document nou. Resulta que si ara faig el menú nou, em torna a obrir un altre Musescore, una cosa que no acabo d'entendre, perquè abans apareixia el mateix programa obert i aquest programa obert el que feia era afegir en una altra també pestanyeta la partitura nova amb la que estaves treballant.
Probablement això es pugui configurar, però d'entrada, recent instal·lat el MuseScore 4, això no m'ha agradat de cap manera. Resulta que amb la partitura que tenia abans i amb la partitura que tinc ara, que estic obrint, resulta que n'haig d'obrir un altre MuseScore, i si no obro 4 hi haurà 4 MuseScores, i no sé, no acabo d'entendre. El que sí és veritat és que a l'hora de configurar el document nou puc fer instrument per instrument, com era el menú abans, no? El menú I, el menú d'instrumentació, o crear des d'una plantilla. Si agafo la típica plantilla de clau de sol sense especificar l'instrument, puc triar des d'aquí, o fins i tot puc anar a les diferents configuracions per categories, i aquí tinc diferents plantilles. En aquest cas, si jo tiro la de jazz, doncs m'apareixerà aquí la de jazz. D'acord? Si faig hecho, la configuració comença aquí i no tindrà res posat en el títol. Si faig en el següent molt enrere, com ho fèiem abans, aquí tinc totes les opcions que puc anar apretant, es posen en blau, val? Si canvio d'escala en sol major, si canvio de compàs o el mantinc en 4/4, o poso el signe de la C del compassillo, no? O poso el numèric, si poso el tempo i el vull incloure, i per exemple aquí vull canviar-lo a 60, no? Que és el del temps real, doncs el poso cap aquí, el número de compassos, si el vull modificar, i si vull crear el començament anacrúsic, una cosa que també apareixia abans en un altre tipus de menú, doncs el marco i poso un començament anacrúsic. Si poso l'hecho, és a dir, el fet, no tinc opció posar el títol, i resulta que aquí tinc l'opció de posar el títol. Doncs abans de posar fet, doncs vaig omplint tot el que és el títol d'avui, aquest compositor arreglista, val? El subtítol que apareixerà i el podrem treure, i altres caselles. Ara sí que podem posar el fet i començar a gaudir de la partitura. Mireu quina partitura més rara m'ha sortit. Puc ampliar, puc reduir, i a partir d'aquí tot el que és inserir notes es fa igual que es feia en la versió 3, copiar i enganxar es fa igual que la versió 3, el que és posar els signes de repetició es fa igual que el 3, les opcions de text també, ja les he provat, estan més o menys igual. El que sí puc fer és que si jo no hagués configurat abans aquest tipus de títol, doncs el puc modificar aquí, cosa que abans també es podia fer però costava una mica més, i si no m'interessa posar subtítol, posar-lo fora. Vull començar a posar notes. Doncs amb el menú N, que ara s'activa un llapis, puc posar les notes, podran escoltar-se o no. Està en 4/4, no he posat l'anacrúsic encara, el puc posar aquí. I a partir d'aquí ja puc fer les opcions del copiar i enganxar, tal com les sabem fer sempre. Si vull fer signes de repetició, doncs puc posar-los com sempre, posar això aquí i posar això aquí. Naturalment l'estètica de la notació l'he triat perquè he triat un menú de partitura de jazz, però amb les altres opcions també apareix, i si vull posar les voltes doncs també les puc posar, i es posen, aquesta vegada sí puc reconèixer que es posen més còmodament que amb les altres versions. Tot es pot escoltar, per tant podem anar enrere i escoltar. Amb el metrònom posat també es pot treure. Les repeticions també les compleix, en versions antigues complia una mica mitges això de les repeticions. Per tant, a l'hora de posar notes, de fer la partitura en si, no ha canviat pràcticament res. El que sí que ha canviat és la disposició dels menús, de les paletes, de les pestanyes, dels menús encastats. I és més, si jo vull configurar aquí alguna cosa diferent, el que era l'antiga pestanya d'inspector d'objectes apareix aquí. D'acord? Aquí puc canviar l'aplic amunt, aplic avall, que s'escolti, que no s'escolti, que es vegi, que no es vegi, que sigui imprimible, que no sigui imprimible. Per tant, segueix sent el MuseScore un programa molt complet. Finalment, una de les coses que he vist que no m'ha funcionat, almenys quan ho he provat, és que, sí, el mesclador ja existia i apareix l'opció
de servir-se dels típics sons, no?, que eren d'aquest format, son font. En l'antic MuseScore ja disposava d'aquest format i ara dona l'opció de servir-se d'instruments virtuals. Però el que m'he trobat aquí és que, malgrat jo pugui inserir instruments virtuals, sí, els executa, però a l'hora d'escoltar la cançó en qüestió doncs té dificultats, té latència. Per tant, aquesta latència a l'hora de reproduir pràcticament es nota, però a l'hora d'inserir les notes sí que hi ha dificultats. Això ja ho tractarem en un altre vídeo, espero que us hagi agradat. El MuseScore 4 és un avenç pel que fa, diguem, en el disseny. Li veig molta visió de captar el semiprofessional o el professional, però molt poca visió de saber captar l'atenció dels que estan començant, no? Alumnes, escoles o fins i tot gent que té la curiositat d'anar provant un programa que és gratuït i que li pugui donar utilitat en les seves partitures.